Aquests són els únics 5 taxis que circulen avui per la ciutat de Tarragona. Cobreixen un servei mínim que destinen exclusivament per urgències, persones grans o amb mobilitat reduïda. D'aquesta manera, els taxis de Tarragona se sumen a la vaga del sector contra els vehicles VTC. Ho han fet organitzant una marxa lenta que ha sortit des de Tarragona i ha finalitzat a l'aeroport. Des de l'agrupació de taxistes asseguren que aquestes mobilitzacions tan sols han fet que començar i no descarten que es prolongui indefinidament. Reclamen que la 80ena de vehicles VTC que operen al Camp de Tarragona hagin de tindre una llicència municipal per circular. Les futures accions dels taxistes dependran de la reunió amb Foment. El que no podem fer nosaltres és que grans personatges d'èlite estiguin dintre d'aquest tema i el pobre taxista que fa 14 o 15 hores diàries, per no dir més, que es quedem ajupits aquí esperant a veure com plou i que pel davant i pel darrere ens aparquin i facin el que no hagin de fer. Jo sé que no els hi agrada que jo digui això a les VTCs, però siguem una miqueta conscients, intentem arreglar les coses. Els taxistes tarragonins seguiran la vaga si no és positiu pels seus interessos el resultat de la reunió Madrid amb Foment, que és qui manté les competències sobre els vehicles VTC. Aquesta tarda també reuniran les diferents agrupacions de taxis al Camp de Tarragona per fer una valoració conjunta de la reunió de Madrid i per adoptar una postura en comú.